La ciudad nova. Una vegada hi havia un país amb tres ciutats. Una era la ciutat dels humans, on hi vivien persones, jugaven junts, però volien més amics. La segona ciutat era la ciutat cova. Allà hi havia un monstre que estava molt avorrit i es passava el dia plorant. Mirava tant, tant i tant que va inundar-se la cova. La tercera ciutat és la ciutat dels animals, el bosc màgic. Hi havia un cargol que feia màgia, feia aparèixer les flors, els arbres, i el sol i la lluna. Un dia el monstre i els animals i les persones es van fer amics. Tots van viure junts. Tots jugaven a la pilota junts. Jugaven a cotxes junts. Jugaven a villes junts. I s'estimaven molt.